Barcelona hi ha el Parlament de Catalunya, que és el més antic d'Europa, encara més que el d'Anglaterra. I per això som tan democràtics els catalans. I a Barcelona hi ha el Camp Nou, el Camp del Barça. El Barça és l'equip de molts catalans. Aneu qualsevol dia de partit a l'estadi i fixeu-vos en la gent. Veureu catalans procedents d'arreu del món. El seu himne ho diu ben clar. Tant se val d'on venim, si del sud o del nord. Ara estem de fort, estem de fort. Una bandera de llei germana. Ei, mireu, la Masia. Aquí viuen els jugadors més joves, els futurs cracs del Barça. N'hi ha de tots els llocs del món. I a camp d'entrenament. Aquí els nois s'entrenen de valent amb la il·lusió d'arribar algun dia al primer equip. Mireu, hi ha una jugadora que és massa gran per ser una jove promesa. La Maria! Marxa! Marxa! Vinga, som-hi, noi! Pilota. Eh? Oh, la cinta! Oh. Mami, oh. Passa-me